El millor bàsquet infantil es va poder veure en el poliesportiu municipal de Santa Eulàlia el dia 8, 9 i 10 de desembre. La 27a edició del torneig de bàsquet infantil Ciutat de l'Hospitalet, organitzat com cada any per la S, va ser tot un èxit. Per saber tot el que va passar en aquest torneig, tenim amb nosaltres a dos convidats de luxe, a David Sabiote, el coordinador de la secció de bàsquet de la S, i al jugador de l'equip infantil Jaume Batllori, que va guanyar el trofeu al millor jugador local del torneig. Bona tarda als dos i benvinguts al programa. Bona tarda. Jaume, ets el primer convidat, el més jove, que de moment hem tingut aquí en el programa. Com et sents? Realment estic content d'estar aquí, una experiència més, que es queda als records i impressionat perquè poques vegades es veu això. Esperem que així sí, que segueixi així, que després ja et preguntarem què t'ha semblat tota l'entrevista, vale, Jaume? Bé, han estat 3 dies on s'ha pogut veure el millor bàsquet infantil, amb la participació d'algunes de les millors plantilles de l'àmbit estatal. David, quin balanç faries que s'ha acabat el torneig? A veure, el balanç força positiu, molt positiu diria jo, sobretot pel nivell de satisfacció dels nostres nens, que és, diguem-ne, el primer paràmetre que ens fa treballar tot un any per un torneig com aquest, d'aquest tipus. Veure que els nostres, per 3 dies, es consideren figures del bàsquet, senten tot un pavelló darrere seu, a nivell mediàtic, de xarxes també, això és impagable. I els nanos que tinguin aquesta possibilitat durant 3 dies és fabulós. Ara estem veient imatges de la presentació de tots els equips del torneig. Han passat equips de gran categoria com el Barça, el Madrid, el Joventut de Badalona. Què ens destacaries, que ho has vist tu? Quin jugador creus que ens podem quedar? Perquè aquí han passat jugadors com Ricky Rubio, Pau Gasol, Juan Carlos Navarro, bueno, molts jugadors que han arribat doncs molt lluny. Quin jugador diries que ens hem de fixar? Aquest any potser el que se li va dir el millor jugador, el Granja del Futbol Club Barcelona, és un jugador brutal per aquesta categoria, tant físicament com tècnicament. El que passa és que estem parlant de nens que trenquen tots els paràmetres normals d'aquestes categories. Tenim nanos de 12 a 13 anys que fan un 90-89 amb un nivell tècnic, però que encara els queda moltíssim per arribar. És a dir, que fins i tot diria que els millors no han estat... Els millors jugadors d'aquí igual no arriben, però déu-n'hi-do amb el que tenim, sí, sí. Jaume, ara estaves mirant les imatges i reies perquè recollies el trofeu a millor jugador local. Què vas sentir quan et van dir el teu nom? Primer, uns moments de nervis, perquè sincerament no m'esperava. Però quan vaig recollir el trofeu vaig pensar que jo sol no ho vaig poder fer, que també tenia que donar les gràcies a tots els meus companys, perquè és veritat que sense ells no ho hagués aconseguit. Un jugador sol no guanya tot un partit, ni competeix tots els partits, però molt emocionat en aquells moments i molt agraït tant a l'equip com al públic que va estar animant durant tots els partits que vam jugar i als entrenadors també, que van estar allà corregint-nos, ensenyant-nos i intentant que ens expressem el màxim possible. Ara veurem imatges dels vostres partits que heu jugat durant aquest torneig. Què has sentit? Estaves nerviós per jugar aquest torneig? Tant jo com molts companys estàvem nerviosos, sobretot durant els primers partits. Sí que alguna nit que no podies dormir bé o potser anaves una mica nerviós per l'altura dels teus rivals o coses així, però quan ja comences des del minut 1 a jugar el partit, els nervis et treuen i tots els nervis et converteixen en ganes de jugar el partit i de disfrutar-ho tot. Per això està el bàsquet, per disfrutar-ho. Veu debutar en el primer partit contra el Barça, l'actual campió, que va guanyar la final contra el Madrid. Què és el que més et va sorprendre? La qualitat dels jugadors, tant tècnicament com físicament, molt bons. Era una experiència més jugar contra ells. Realment era aprofitar-ho al màxim i aprendre de tots els errors que nosaltres fèiem i tot el positiu que ells ens feien sobre nosaltres. Tots els errors que nosaltres cometíem, després poder rectificar-los i competir al màxim. És una cita que any rere any esperes? Realment sí, perquè des de ben petits tots els jugadors miren el torneig com una cosa que futurament vindrà, els tocarà a ells,
i aquests tres dies que ens han tocat a nosaltres realment ens ho hem passat molt bé. Ara ja toca deixar-ho enrere, ja no ho tornarem a viure, però ha estat una experiència inolvidable. Hi ha unes grades del Pau de Santa Eulàlia plenes, animant-vos sense parar, Donar les gràcies al públic, ha sigut espectacular. No parant d'animar, tant trompetes com crits com aplaudiments. Realment impressionant, et feia posar els pèls a punta. I amb quin jugador que has jugat contra ell o que has vist als altres partits en el torneig diries que ens hem de quedar? Coincideixo amb el David Sabiote, però no només amb un jugador, sinó els dos petitons del Barça tenien molta tècnica, molt bona visió de joc i realment no sé quin jugador pot arribar a lo més alt, però tots tenen molta qualitat i són molt bons jugadors. Heu plantat cara en tots els vostres enfrontaments, heu deixat bones sensacions i és un record que sempre el tindreu. Què us deia el vostre entrenador abans de quan preparava aquest torneig? Ens deia que era un torneig per nosaltres, que ens oblidéssim de si guanyàvem o perdíem, que el més important era disfrutar-ho, passar-ho bé, perquè segurament no tornarem a jugar contra aquests equips. Simplement que ens poguéssim expressar i poguéssim disfrutar tant com a equip com individualment el torneig. David, ja porteu molts anys fent aquest torneig, ara és la 27a edició, cada any aneu creixent, venen equips amb més renom. Ara és fàcil, no?, potser trucar algun equip perquè vingui. Sí, a veure, el tema dels equips ara és l'única pega que tenim, l'única limitació, la limitació econòmica de poder portar equips estrangers, però d'equips estatals, el tema és que sempre hem de dir que no a un parell o tres equips de fora de Catalunya que volien venir. De fet, és com una mena de mini campionat d'Espanya. A ells esportivament els interessa molt de poder enfrontar-se amb el campionat d'Espanya. Llavors hem de dir que no per les limitacions econòmiques normals. Les limitacions econòmiques, per la gent que ens veu i no sap de què va, és que normalment quan es convida un equip de fora se'ls paga el desplaçament i l'allotjament. Exacte, l'allotjament i el transport. És el que ens demanen i, clar, no hi ha per tots. Us agradaria algun dia que vingués un equip estranger de fora d'Espanya? Molt, és el proper objectiu, és poder internacionalitzar el torneig d'alguna manera, portant algun equip francès o alemany o italià. De fet, aquest any hi ha hagut alguns contactes, però que no s'han pogut portar a terme, però hem estat molt a prop. Esperem que l'any vinent sí que sigui el definitiu. Es queda petit el pavelló de Santa Eulàlia? Sí, però és el nostre pavelló. D'ahir no sortim d'ahir. Han estat tres dies molt especials per tota la gent d'Hospitalet, per veure aquesta qualitat del bàsquet infantil. Quina nota posaries? Al públic un 10, als voluntaris un 14 i a nosaltres com a club una nota força alta també perquè ha sortit tot molt bé. És que no és fàcil, perquè sou un club de barri. Organitzant un torneig d'aquest nivell és per felicitar-vos. Sí, a veure, el que passa és que hi ha molta gent darrere. Hi ha molta gent darrere des de la directiva del club, els treballadors del club, els papàs dels jugadors que han col·laborat tot i els voluntaris. Estem parlant de gairebé 60 voluntaris, que són entre entrenadors i jugadors de propi entitat, que la veritat és que són indispensables per poder fer això. Moltes gràcies als dos per estar aquí avui amb nosaltres. Us desitjo molta sort, que hi hagi molts tornejos, moltes més edicions, amb més exitoses, que es pugui aconseguir aquest objectiu de portar un equip estranger. I moltíssimes gràcies als dos per estar aquí. Jaume, que estaves una mica, deies que havies tingut grip, moltes gràcies per aquí forçar una mica la veu i per tot el que ens has explicat. De res, gràcies a tu. Bueno, ens veiem aviat, val? Moltes gràcies als dos. Nosaltres amb l'entrevista hem arribat al final del programa d'avui. La setmana que ve tornarem a ser aquí amb vosaltres amb moltes més coses. I recordeu que si voleu tornar a veure el programa d'avui, ho podeu fer a la pàgina dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet. Ara sí, ja és moment d'acomiadar-nos. Espero que tingueu una molt bona setmana. Ens veiem el proper dilluns amb una nova edició de l'Hospitalet en Joc. Us esperem. Fins dilluns. We'll be right back.